que da la vida entera buscando problemas en la solución, buscando el sendero en muros de hormigón. Vueltas que bajan y suben atentas, que son el bien y el mal, buscando me pierdo con tanta certeza. Vueltas que da la vida entera, buscando la vida partió, siguiendo verdades desaparecidas. Balanzas que cuadran el tiempo humano, ya no hay obviedades, ya nos marcó la relatividad. Con tantos sillones nos envolvió la comodidad, la comodidad, la comodidad, la comodidad. Nos está matando a todos, nos está cubriendo de oro, nos está hundiendo con el tesoro. Nos está hundiendo con el tesoro. Bueno, jo penso que l'Enric tota la seva vida ha sigut de servei a la societat, no? Tant abans d'aquest canvi que va haver a la seva vida, amb el seu tarannà amb l'esport, i que després va canviar tota la seva manera de veure les coses al servei de la societat, no? És com una entrega total a la societat, no? Ell estava molt introduït en aquest esport, era l'entrenador, ja he dit, del centre de tecnificació, i va presentar un projecte a la federació amb un grup petit per poder treballar millor i van anar a parar a Bagà. Era el responsable d'aquest grup, l'entrenador, tant amb els estudis com a l'esport. I allà, com tenia moltes hores lliures per pensar, es va posar en contacte amb gent de Sud-amèrica i se'n va donar compte que al món hi havia molta pobresa, que hi havia moltes multinacionals que feien monocultius i deixant que la gent tinguessin misèria, i va anar pensant que tenia que canviar. Les seves actituds, la seva intel·ligència la tenia que aplicar en favor de la gent per canviar la societat. Buscando gritos que se oigan, buscando la vida perdida. Vaig començar a demanar préstecs amb la intenció de no pagar-los. Han sigut 39 bancs diferents, 68 operacions de crèdit i targetes de crèdit diferents, i uns 490.000 euros. Ho vaig fer amb la intenció de dedicar-ho a construir alternatives als moviments socials a tot aquest sistema econòmic i polític que ens està portant cap a la destrucció del planeta i cap a cada vegada més desigualtats socials. És una acció que sorgeix molt des d'una decisió seva, una decisió pensada, madurada i treballada, molt treballada, en realitat. A mi em crida, em demana una mica entre assessorament i informació, i finalment era contrastar la informació que ell mateix, sense una formació jurídica específica, doncs ja havia recollit i ja havia contrastat i reflexionat. Amb la qual cosa demostrava primer un nivell de maduració personal, política enorme, i després també una concepció molt clara del que vol dir la desobediència civil. És tenir clara quines són les conseqüències, assumir-les, fer-les públiques i, a més, vincular-les, malgrat pugui haver una decisió, i hi ha una decisió individual, vincular-les a un bé col·lectiu. Amb aquesta inquietud que se li va crear dintre seu, va anar a Barcelona i a veure quins moviments socials hi havia, es va integrar en aleshores amb el moviment del deute extern, la commutació del deute extern, s'hi va involucrar i va treballar activament amb això i amb altres moviments socials. El moviment d'antiglobalització s'articula a finals dels 90 i principis de la dècada del 2000 com a resposta social, després de bastants anys de certa anòmia o de cert alentiment dels processos de mobilització social. És una xarxa d'afinitats entre persones, col·lectius,
que treballava al voltant de la resistència global i l'eina principal que tenia per fer-ho eren les contracimeres. Sempre era articular, jo crec que aquest pas, per una banda, primer de lluites i resistències i finalment de construcció d'alternatives al capitalisme. Hi ha un moment de molta efervescència de juntar activistes de diferents parts, en aquest cas d'Europa, que es juntaven durant uns dies en un lloc concret. Bueno, l'Enric sempre estava amb els temes organitzatius, jo el recordo molt amb temes de premsa i comunicació, i també quan va obrir l'Infospai va ser un moment diferent. Home, jo quan vaig aterrar aquí, era una època de conflicte a Infospai. Hi havia, col·lectius que estaven saltant, hi havia discussions per projectes que no havien acabat de quallar, que estaven subvencionats i hi havia problemes que no s'havien consumit correctament aquests diners. I, és una època bastant intensa en aquest sentit. Després d'això, la bassa d'oli es va tranquil·litzar i poc després va evolucionar el concepte del que va ser Altercoms. Com un centre de recursos i d'intercanvi de recursos, coneixements, informació i de projectes pels moviments socials. I una cosa molt neutra, que això per mi és una cosa molt important de com l'Enric tenia aquesta capacitat de no entrar a jutjar o de no posar-se sota una etiqueta en concret, sinó... Sí, era bastant eclèctic en aquest sentit. Sí, i d'estar bé amb allò de abajo a la izquierda, ¿no? Si estamos abajo a la izquierda, pues estamos bien, ¿no? Entre un lloc aquest t'obliga a començar a pensar. I clar, cap governant interessa que la gent pensi que per res, vull dir, això és la primera. Si a sobre de pensar es comencen a organitzar, hòstia, comencen a donar feina a mi. El més fàcil és criminalitzar-los. La cultura popular! La cultura popular! Aquí, per sort, intents de fer-nos aturar l'activitat per la raó que sigui, entre que potser hem tingut un perfil baix i una cosa ja, no hem tingut... Més intents d'entrar-nos aquí, la veritat és que no hem tingut. Per sort. El fet que no sigui ocupat, el fet que sigui propietat de... No hi ha una denúncia d'ocupació de cap manera, no? I jo crec que s'ha anat prou en compte, o sigui, sempre s'ha pogut donar suport a coses, però també s'ha anat com en compte de cuidar-ho també, no? El que es criminalitza són els moviments i els espais, i ara aquí realment a Barcelona està passant, no? Jo aquí vaig entrar pel tema de la connectivitat, perquè clar, tinc un servidor, però a la gent com la connecto a internet. Com aconseguim que es desvinculin dels operadors transnacionals clàssics, que és l'única alternativa que hi havia en aquell moment. Nosaltres tenim serveis i continguts, jo encarrego d'allò de donar connectivitat perquè la gent arribi a aquests serveis i continguts. Jo diria que era el 2005, que jo vaig entrar aquí. Es deia Síl·labo Sassona, xarxa de finançament pels moviments socials. I la idea era fer un espai web i una revista de difusió de projectes amb la intenció d'aconseguir finançament per a aquests projectes, i explicar, feies una mica de pressupost al projecte, descripció i tal, i la idea era trobar finançament a nivell local, o sigui, projectes d'aquí finançats amb diners d'aquí. Era com el crowdfunding abans que ningú s'ho plantegés, no? Funcionem de manera horitzontal, assembleària, les decisions es prenen col·lectivament a les reunions que fem cada dimecres. Cada mes o cada trimestre fem una assemblea general per consensuar col·lectivament les decisions de les línies polítiques o de les línies de gestió que creiem que tenim que abordar. És una cosa construïda col·lectivament, cooperativament, que a ninguna televisió o a ningú mitjà trobaràs que les coses funcionin així. I és una de les coses que en un moment com aquest, que es veu clar que s'ha de crear un nou món, així d'allò, com pot ser que la gent estigui enfocant les seves energies en guanyar 4 duros, que això Enric sempre ho deia, no?
està cobrant limosna, ja no per res, perquè aquí la gent viu amb 400 o 500 euros i ja en té prou. No és perquè 800 euros siguin pocs, sinó que tu estàs donant totes les teves hores del dia i totes les teves energies per una feina que no té sentit per tu, per sobreviure. Dels 492.000 euros que l'Enric va expropiar a 62 o 58 entitats bancàries, podríem dir que un 5% va venir a parar a la tele perquè, a l'Assemblea per la Comunicació Social, perquè les 2 càmeres que hi havia al començament es van pagar amb aquests diners. I a part, molt del material que hi ha és de la tele. Aquest armari que hi ha aquí darrere, això no... Aquí hi ha molt de material que no es veurà, però aquí darrere hi ha molt de material que està comprat també. Bueno, el que estava molt clar és que quan es va començar a plantejar aquella acció tenia tant de significat abans com té ara, no? Estava molt clar que hi havia com una voràgine capitalista de préstamos i de coses que no feien molt sentit i era una mica com el tema de veure com podem fer servir les seves eines en contra d'ells, no? Recordava del moment on ens va comunicar algunes de nosaltres, va com reunir a 10 o 12 persones que ell considerava que eren les de confiança en aquell moment o les que podien estar suficientment a prop, o bé perquè ja ho coneixien una mica, però llavors ens ho va dir d'una manera col·lectiva i ens va reunir i ho va explicar. Crec que és una acció descentralitzada. No és ni individual ni col·lectiva, en el sentit que és una acció descentralitzada en la qual molta gent estava jugant el seu paper, però estava jugant el seu paper des de la part que ja li tocava amb el dia a dia de la seva realitat. Jo no crec que li exigeixi a ningú de fer una cosa que sortissi de lo que tal, sinó era més bé una injecció de fondos, de liquidez, perquè aquesta gent que estiguessi a aquests projectes poguessin armar coses molt més interessants, amb més continuïtat, amb més recursos materials i aquest tipus de coses. I era justícia social, bàsicament, però no era una acció col·lectiva en el sentit de reunir-nos, de saber qui estava al tinglao, saps? Com aquest tipus de seguiment que són més de processos més horitzontals, no era aquest tipus. Però era una cosa descentralitzada, basada en la confiança en un plan, amb la confiança en certes persones, perquè jo, clar, no m'hauria posat a donar suport si no tinguessi confiança amb l'altra gent i aquesta base sí que hi era, i a partir d'allí es va poder donar aquest sistema de saber, cadascú sabíem el mínim que havíem de saber. Crec que és important destacar aquesta acció i que potser d'alguna manera és el que va també xocar molt, més que el fet de ostres, quants diners s'han expropiat i tal, sinó què ha fet aquesta persona amb aquests diners. Hi havia molta gent que no es podia creure que l'Enric no hagués agafat aquests diners i s'hagués posat en un paraís fiscal o s'hagués anat al Caribe. La idea del desinterès, de fer accions pel bé comú, per potenciar alguna cosa que no ets tu mateix, és totalment anticapitalista, va totalment a trencar l'essència del que és l'interès particular, que és el que mou la màquina del sistema en el que vivim. Clar, és que el coneixíem de prop, sabíem que l'Enric és quasi 24 hores d'activisme, o sigui, és una persona que gairebé no dormia perquè estava tot el dia ficat a avançar en projectes i en coses per canviar el món, per transformar les coses i de cara als altres. Vull dir que quan senties això et xocava i deies no, mira, és que l'Enric no para de currar realment, i aquests diners no són pel seu propi benefici. I jo trobo interessant contrastar aquest funcionament sense ànim de lucre, per exemple, d'Enric i de persones que l'envoltaven, amb el funcionament dels propis bancs. Que, clar, o sigui, és important tenir en compte que els bancs no són entitats que s'enriqueixin perquè fan una feina molt especial, sinó que bàsicament s'enriqueixen per un efecte multiplicatiu, que com que ja tenen més diners, doncs serveixen de pol d'atracció d'encara més diners i de multiplicació de diners. Milers de persones que no s'han enterat encara de que això els està passant. Ells són els lladres i ells ens ho tenen que tornar. Perdona que jo no dic coses maldites,
però és una putada que es cobressin el préstec de cop. Lo único que quiero es que la Caixa Catalunya me devuelva mis 6.800 que me lo tiene retenido. ¡Ya está bien! Lo que está pasando es por culpa de los que están mudos. ¡Estáis mudos todos! Del moviment d'antiglobalització en surten un munt de projectes, entre ells la xarxa pel decreixement. Hi ha un cert esgotament de la fórmula de les contracimeres, que és una miqueta com s'acaben convertint en rituals en els que tothom ja coneix una miqueta quina funció farà l'altre i perd una miqueta aquest impacte simbòlic i també estàvem una mica cansats de treballar a un nivell tan mediàtic, simbòlic i necessitàvem segurament molts de nosaltres tocar realitats més tangibles i canvis en una esfera potser més personal i local. El decreixement és un lema bomba, un terme on el que es fa és es critica una situació actual. La societat actual és el capitalisme, però és un capitalisme que només pot viure en un creixement econòmic que és totalment fictici perquè no se sap créixer sense consumir recursos i els recursos són limitats. Per tant, algun dia aquesta situació s'acabaria. I, de fet, estem molt a prop d'aquest final. Estem a prop que els recursos, no només els energètics, no només el petroli, sinó també molts altres minerals i també les pròpies terres de cultiu estan sent limitats. Per tant, no es pot continuar creixent il·limitadament. I posar això sobre la taula demanava un nou esforç pedagògic i de reflexió, i això va ser la xarxa pel decreixement, que va començar amb una trobada on el principal reclam era el Serge Latouche, que és un pensador francès que havia estat posant aquest tema del decreixement sobre la taula. I va ser molt interessant perquè del que havia de ser una trobada, que tenia un cert component formatiu, acadèmic inclús, es va convertir en tota una xarxa que va crear un munt de projectes i que va fer una feina d'introduir discurs. Eren unes jornades que havia organitzat un grup que en aquell moment es deia Grup d'Energia, que era un grup que es reunia a l'Infospai i que tenia com a objectiu una mica difondre el que és la problemàtica del petroli, de l'escassetat de recursos i com això impactaria en la societat tal com la coneixem ara. Quan em va comentar l'Enric i la gent d'Infospai en general, el projecte que s'estava iniciant en aquell moment, em va comentar una miqueta la seva història, que portava un parell d'anys formant-se molt amb el tema de com el diner es crea a través de la generació de deute. Ell vinculava aquest poder que tenia el sistema financer, que en principi havia de ser una qüestió que és quasi una funció pública, la generació de moneda és com el que ens permetia l'intercanvi, les transaccions, doncs el fet de donar el monopoli al sistema financer per la generació del diner i aquesta generació del diner es creés a través de la deuda, implicava que el sistema, pel propi funcionament, no podés parar mai de créixer per tornar la quantitat principal. Doncs aquí va vindre la vinculació que feia l'Enric i la gent d'Infospai i la idea de muntar-lo a la marxa del decreixement. Que té diverses experiències en moviments socials, que ens hi hem temps de revoltes i que també hem estat bastant implicats en l'inici del moviment pel decreixement a Catalunya, a través de l'Entesa pel decreixement. I avui comencem una marxa pel decreixement que donarà la volta a Catalunya passant per 35 comarques fins al 26 d'abril. Aquesta generació ens va marcar perquè era un moment de crisi, de fracàs de les alternatives, per dir-ho de forma simple, però aleshores el zapatisme va ser un moviment que va despertar moltes esperances. Va plantejar noves formes de fer política, noves formes de discurs. També va ser una mica una adaptació local a lo que va ser l'altra campanya a Mèxic, la marxa aquesta, salvant les diferències tant de repercussió com de trajectòria del EZLN i en aquest cas la gent que va organitzar aquí la marxa. Però també això d'anar una acció itinerant i tal, tenia el seu paral·lelisme. Per mi la marxa també, així parlar de la definició, va ser com un projecte de molta envergadura amb l'intent d'una banda de difondre tot el tema del pic del petroli i del moment social en què estem ara
i d'altra banda un esforç molt gran en això, en enxarxar col·lectius que, encara que fos en temàtiques diferents, estaven treballant en un àmbit que es podia aglutinar tot dins el que seria una nova societat, no? On tant l'educació com la salut com l'alimentació pogués funcionar de formes diferents. Jo recordo 2 mesos a Saco de això, un mapa, no? Trucades a tot arreu, mails del Pal Volèmira, estem organitzant això, molta gent dels col·lectius doncs, flipant una mica no, d'aquesta iniciativa i d'on sortia aquest col·lectiu, perquè es va crear un col·lectiu com nou. I amb lo de la marxa, doncs, també és que va ser un bullici d'una entrada i sortida de gent nova, també, no? Això va donar molta energia fresca al local, no? Perquè la marxa pel decreixement, jo diria que és del febrer del 2008 fins al juliol, que hi ha la trobada a Cal Cases. Bueno, també, a més, part de l'acció de l'Enric, clar, també va ser un moment, sí, com que al començament de l'acció de l'Enric tot era com a poc, no es veia gaire, no? I clar, com ell van agafant, demanant diners als bancs i més préstecs, cada cop també tenia més diners, podríem dir, i això que deies, no? Cada cop, hòstia, hi ha càmeres, hòstia, hi ha no què, no? Hòstia. Ara hem agafat el cotxet aquest per fer la marxa, no? Bueno, com cada cop hi havia més recursos a l'abast, no? I potser comença clar, la gent que coneixia l'Infospai, jo crec que flipava. La gent que va entrar amb el decreixement, doncs, bueno, hi havia gent que ni s'ho preguntava, no? Segurament. La marxa pel decreixement va passar per aquí pel barri i, de fet, la vam fer entrar a Can Ricard, encara que Can Ricard és encara un espai vedat que impedeixen als veïns i a la gent fer fotos d'un bé cultural d'interès nacional, perquè no els interessa que quedin proves gràfiques de com el patrimoni s'està caient a trossos expressament perquè no inverteixen un sol cèntim en mantenir-lo. Bueno, la mat és com un símbol superexplícit del que és el creixement absurd, innecessari i irracional dels temps on vivim, no? O sigui, totalment en compte amb el decreixement, no? El lligam amb el tema del decreixement justament és que els recursos de la terra són els que són, tenim una sola terra, i si el malmetem d'aquesta manera, doncs al final, justament les generacions futures són les que patiran, no? Les bajanades que s'han fet, no? Jo, a part de ser un problema ambiental, el tema de la mat, i un problema de salut, jo per mi el pitjor, en tot cas dels 2 anys que fa que visc aquí, per mi el pitjor és l'impacte en el teixit social. És a dir, el poble d'aquí de Canet, jo crec, des de la meva perspectiva, ja et dic, soc nou al poble, però des de la meva perspectiva el poble de Canet està dividit, i això ha fet molt de mal. Aquesta infraestructura ha partit el territori, els camps, però també la gent. Home, doncs una mica arrel de... Realment, jo crec que arrel de la moguda del decreixement i de pensar en certes coses, altres maneres de viure, altres maneres de fer. Crec que se'ns va obrir una mica un camí i a poc de Barcelona vam anar a Girona i Girona ja vam pensar que estaria bé anar cap al camp. Sí. Sí, com a mi m'agradava molt. A tu t'agradava, veus? Els pagesos s'han acabat. Ara hi ha els portadors de la terra. És veritat. El pagès era el jardiner del territori. Jo penso que ha d'anar lligat a una alternativa global, que necessàriament ha de ser anticapitalista.
Durant la marxa pel decreixement també el que fèiem era convocar la gent a participar en una trobada de moviments socials que vam fer a Cal Cases, que és allà a Santa Maria d'Oló, al Bages. La proposta era trobar-nos tots i parlar de com estem i de què podem fer, què podem construir plegats. Visc a Cal Cases. Cal Cases és un projecte comunitari de vida en col·lectiu i fa 7 anys que funcionem. La trobada, de fet, nosaltres en aquell moment estàvem iniciant el projecte de Cal Cases i ens va venir l'Enric a proposar-nos si volíem fer la trobada que concloïa la marxa. I nosaltres aquí el que vam fer, o sigui, no vam estar en el procés d'organització de la trobada, tant ni de continguts, ni amb la gestió econòmica, ni amb tot el procés d'inscripcions, sinó nosaltres simplement vam estar amb la part logística d'acollir la trobada i una mica el tema alimentació, el tema d'espais. Arran de la trobada va començar la xarxa pel decreixement. I en aquesta xarxa, l'organització que ens dèiem, que érem el grup que es dedicava a dinamitzar-la i coordinar una mica, doncs es va crear una comissió que era la comissió de tresoreria, que havia d'administrar els fons que hi poguessin haver, que hi haguessin. I dins de tresoreria una de les tasques que vam assumir va ser la de repartir fons que venien de l'acció de l'Enric. Jo així com a anècdota me'n recordo un dia que vaig arribar aquí i em va dir, hòstia, saps, no sé què ha passat, que m'han com regalat una, com a ser un bon client o així, m'han regalat una targeta de crèdit amb no sé quants diners i vés a comprar... 1.500 euros cada dia, no? O alguna cosa així tenia? No sé què era, però vés a comprar uns equips de so. Llavors, en tant per poder fer coses i això, però cop i volta que eren com extras, no? Però era això, era per l'avarícia dels bancs d'entendre d'algú que en teoria està dient no sé si jo vull gastar-me diners, no? Però el banc, vols gastar diners, gasta-te'n més. Eren aproximadament uns 20.000 euros que es van repartir entre 20 i tants projectes i la forma com ho vam fer va ser convocant un concurs públic, així a través d'una web que teníem en funcionament, a la qual convocàvem a tots els col·lectius fins al decreixement que tinguessin algun projecte local que volguessin tirar endavant i que necessitessin suport de qualsevol tipus i específicament monetari. He arribat a conèixer gent que realment es va començar a implicar en lluites o en campanyes perquè havia conegut l'acció de l'Enric Duran i perquè havien participat de la marxa pel decreixement i crec que una mica cronològicament a partir d'això comencen a néixer les assemblees territorials per de les ecoxarxes, neix la cooperativa integral i jo crec que això ara està aglutinant a moltíssima gent més enllà de les fronteres de Barcelona i és on ara nosaltres ens estem situant, o sigui, el nostre moment d'aglutinar-nos amb gent amb certa sensibilitat o inquietud per fer coses pel sector agrari o per la producció ecològica, etc., ens estem trobant en assemblees d'ecoxarxa. Per definició, crec que l'ecoxarxa és un espai d'intercanvi de béns i serveis utilitzant moneda social. Varis grups de persones arreu del territori, especialment vinculats a la xarxa pel decreixement, però també altres col·lectius i iniciatives, doncs vam veure que podria ser positiu generar una confluència com va ser la trobada de Cal Cases, però d'una forma més descentralitzada. Per això els hi vam anomenar trobades per la cooperació local i van ser unes trobades que es van fer el 17 i 18 d'octubre del 2009 a més de 9 llocs de Catalunya i l'objectiu d'aquestes trobades era crear sinergies i confluències en diversos projectes i iniciatives que s'estaven generant i diverses persones que teníem inquietuds de com continuar avançant en el sentit de el que encara llavors no en dèiem revolució integral, però començàvem ja a pensar en aquests termes. Abans de fer la publicació Crisi, l'Enric i la gent que estàvem al seu voltant veiem que havia de trobar un lloc on pogués estar segur per quan es fes públic això, l'expropiació bancària. Llavors es va fer un viatge a Amèrica Llatina perquè ja hi havia contactes i ens vam anar allà a veure si podia estar allà de manera tindre un grup de suport allà on no ho poguessin trobar i poder continuar fent feina. Perquè l'Enric, encara que no hi sigui físicament, sempre hi és.
virtualment, no, diguéssim. No sé, també va ser increïble doncs, això, no? Com sembla enquadrar les coses, de que quan s'estava apropant el moment, quan s'estava apropant el 17 de setembre, doncs com tot començava a trontollar. Va coincidir amb el que seria la caiguda de la borsa dels Estats Units, de Lehman Brothers, no? És en plan, el que se'n considera com l'inici de la crisi econòmica financera que hem patit des de fa aquests 6 anys. El diari Crisis és una publicació gratuïta que es va fer amb els diners que es van expropiar i al qual hi ha tota una sèrie d'informació, parla des de l'acció que ell fa perquè la gent pugui buscar informació, assabentar-se del que està passant, tindre eines per poder defensar-se. I de cop i volta, doncs, sortint del metro, algú ens va donar el diari Crisi, ja només veient el titular, no, saps que creus que els bancs et roben, descobreix com ho fan. Hi ha un mapa així gegant, amb ple de punts, ple de xinxetes de colors, de tots els punts de distribució que hi havia a tot Catalunya, de la publicació. Hi havia gent que venia a buscar els diaris a la impremta, no?, que estava a prop de Girona, i jo me'n recordo que estava allà i que li havia de dir a la gent que venia a recollir el que havia fet l'Enric, no? I era un moment molt guai, no?, perquè la gent venia allà, bueno, vinc a buscar el diari i tal, i jo els deia, bueno, has de saber que aquest diari explica això, no? I doncs, bueno, molta gent superbé, oh, que guai, quines ganes que tinc de repartir-ho, no sé què, és increïble això. I, no sé, també un moment de molta solidaritat, no?, i molt maco. Sí, sentir-se part d'algú que està sent històric. Tenia en aquell moment una furgoneta i vaig anar a fer la distribució de diaris Crisi per totes les comarques gironines. I llavors em vaig interessar en aquesta publicació perquè en la crida doncs, deien que tocarien, en aquesta publicació es tocarien temes com el pic del petroli, que era un tema que en aquell moment jo estava indagant bastant, temes com les alternatives de construcció d'una nova societat en base a l'autogestió. Vam continuar endavant, l'Enric de manera virtual ens contestava els dubtes que teníem. Després d'un temps prudencial va tornar i vam publicar la següent publicació. Podem viure sense capitalisme. Aquesta. Podem viure sense capitalisme. Llavors, en aquesta va ser quan, a pocs dies després d'haver-ho publicat, l'Enric estava a la Universitat de Barcelona i van entrar a detenir-lo. Anàvem preocupats a veure com estaria, com es sentiria a la presó, i ens vam adonar que per ell havia canviat la situació física, no tenia internet, cosa que per ell era molt important, però crec que ho va aprofitar molt en el sentit de pensar possiblement amb més tranquil·litat i més serenitat les coses que havia de fer. Jo crec que va aprendre molt del seu pas per la presó. I vam riure molt també perquè havia muntat uns tallers o uns cursets de ping-pong amb els presos. Entenent que si participo en el judici d'avui puc ser afectat d'una acció judicial il·legítima i potser fins i tot delictiva, concloc que la millor decisió que puc prendre és no presentar-m'hi i fer valer així, des de la desobediència civil, el respecte als meus drets fonamentals. Mira, aquest tio va fer això. I els ha repartit tots i li demanen tant. Mira aquests, mira aquest, mira aquest, mira aquest, mira aquest, mira aquest, que sabem que els tenen a la butxaca, que no els tornaran i que estan de rosites. En base als meus drets o criminalitzar la meva decisió i protagonitzar... Després d'un any a la clandestinitat, sí que estic content de com ho porto, del grau d'implicació que puc tenir en tots els projectes en els que estic actiu. De vegades, últimament em sento que cada vegada estic més implicat en lloc de menys, diguéssim, que podríem pensar d'altres persones, no? Tot realment comença en el moment en què deixo de pagar els crèdits. I que ja és el moment d'alguna manera de tancar coses, comencen a saltar les alarmes, els bancs ens truquen, bueno, tot això, no? Llavors tenia un munt d'entitats bancàries amb molts diners que tenia que anar buidant abans de deixar de pagar els crèdits, però jo estava fent la marxa. I estava tot el dia, durant 2 mesos i mig, d'un poble a l'altre, no? Llavors vaig començar a m'adonar que tenia que aprofitar, quan passaven per poblacions més grans hi havia més bancs, per anar buidant diners d'un compte a l'altre i ficar-me'ls a la motxilla. Això poble per poble,
s'anaven acumulant i va haver alguna acció de drenat d'algú que sortia de la marxa, ficar-li un paquet de diner físic perquè el portés en un lloc més segur, que no allà amb la bicicleta i la motxilla plens de calés. I el col·lectiu Crisi, d'alguna manera, va ser la continuïtat de la publicació Crisi, en el sentit de, un cop es va fer pública, i quan jo ja estava a la clandestinitat, doncs l'impacte que va tenir i l'interès per donar continuïtat va generar que penséssim de la publicació convertir-la en col·lectiu Crisi, per poder impulsar una mica els projectes que en sorgien a partir de l'interès de la gent. Els centres de coordinació eren llocs deslocalitzats on la gent deia que podia acollir el col·lectiu Crisi per poder redactar, per exemple, el Podem del 17 de març, o amb més tranquil·litat. Vaig començar a rebre informació i en un dels e-mails plantejaven això, la necessitat d'un espai de treball, una casa gran, una masia o algun lloc on poder treballar a l'agost del 2009. I va ser molt divertit perquè vam tenir un equip molt professional d'unes 10-15 persones a casa treballant cada dia amb un nivell que jo no havia vist mai i fent un activisme super saludable, construint i consolidant alternatives al sistema, i em vaig quedar prendat. I a partir de llavors hem anat participant en ecoxarxes i en la cooperativa integral fins al dia d'avui, que estem altament implicats. I llavors, clar, què passa? Que llavors et quedes que no teníem diners, però que havíem de continuar fent la feina. Llavors, la cooperativa integral catalana va néixer de les aportacions de gent voluntària i d'aportacions de diners, però no era ja amb els diners de l'expropiació bancària. Llavors, clar, difícil, però es va fer. I, de fet, crec que la publicació de Rebel·leu-vos ja va ser fent crowdfunding. Es va fer una campanya de crowdfunding i llavors la mateixa gent ESDK posava diners voluntàriament per poder-se imprimir i poder-se distribuir. Aquesta és la primera flyer, el primer fulletó que vam fer la cooperativa integral per difusió, i el vam portar a una manifestació del 15 de maig de 2011, que a partir d'aquesta manifestació, això és com va començar el moviment dels indignats, el 15M. I bé, vam anar a la manifestació i com tantes altres coses, vas a la manifestació i no ets conscient del que vol dir jo. I després, pam, vinga gent a fer acampades a les places, vinga gent a parlar de tot això que has estat difonent, i llavors és fantàstic. El tema del decreixement s'anava extenent més, hi havia altres subjectes socials que parlaven de decreixement i que quasi tots ho feien de manera diferent a nosaltres. I a partir d'aquí es va anar generant el que després s'ha dit la idea de revolució integral, que és un qüestionament de totes les dimensions de la vida, no només tampoc d'una forma immediatista en l'aquí i en l'ara, sinó també amb una projecció en el futur, com canviar la societat en totes les dimensions d'una forma coherent i d'una forma revolucionària. Va ser una acció tan bèstia que va arribar a una part de la societat més gran del que acostumem a arribar amb accions activistes. M'agradaria que servís perquè la gent justament agafés responsabilitat de conèixer i de ser conscient de com funcionen les coses en realitat i de no donar les coses per suposades. És algo que ha revertit en molts projectes, en moltes històries, que en el fons penso que si no hagués sigut per aquesta acció no sé si estaríem on estem. Dona continuïtat a altres accions que han passat a la història, com les expropiacions de Citibank de Lucio Urtubia. Yo creo que eso es lo que hay que enseñar en las universidades y en todos los sitios, a perder el respeto, sobre todo a este sistema idiota,
La il·legalitat és evident, és il·legal, clar, però quan la legalitat en el seu conjunt esdevé il·legítima, quan la gent deixa de tenir una acceptació d'una estructura sencera de presa de decisions de les quals hem estat exclosos, la discussió sobre la legalitat esdevé secundària. I bueno, espero que les coses arriben a un bon port. Vull dir que hi hagi llibertat per l'Enric. Pots estar en el seu. Ja està. Mi pueblo es la humanidad, mi patria es el mundo entero, lucho por la libertad, no creo en curas ni credos. Soy humano, soy creyente de las leyes naturales, del sol, del aire, del viento, de las estrellas fugaces. Mi enemigo el capital, el militar y el clero, el político farsante y el jodido banquero. De la lluvia, de las flores, del perfume del romero, me alegra ver los trigales donde sale el pan del pueblo. Mi enemigo el capital, el militar y el clero, el político farsante y el jodido banquero. Me asesinaréis al amanecer, a escondidas pero temerosos, porque sabéis que mi nombre no lo amordazará el silencio, porque sabéis que mi sueño no lo ahogaréis. Esta libertad de labio en labio, paso a paso, poco a poco, se os escapa, se os escapa. Mi enemigo el capital, el militar y el clero, el político farsante y el jodido banquero. Mi enemigo el capital, el militar y el clero, el político farsante y el jodido banquero. Esta libertad de labio en labio, paso a paso, poco a poco, se os escapa, se os escapa. Esta libertad de labio en labio, paso a paso, poco a poco, se os escapa, se os escapa.